100.000 milions d'euros. Aquesta és la xifra presentada per la cancellera alemanya Angela Merkel i el president francès Emmanuel Macron, una quantitat enorme de diners que anirien destinats a ajudar els països que han patit més durant la pandèmia del Covid-19. Je ne veux pas oublier les gestes de solidarité très concrets qui ont donné de l'Europe un visage. No puc oblidar el gest de solidaritat molt concret que ha fet Europa en matèria humana. Alemanya, Suïssa, Luxemburg, Àustria han acollit uns 200 pacients francesos. Alemanya, com a França, han aportat molt material a Itàlia i d'altres països. I aquesta solidaritat és també aquest esperit europeu. És l'Europa que ha funcionat. C'est aussi cet esprit européen. C'est l'Europe qui a fonctionné. Was ist das Ziel? Das Ziel ist, dass Europa gestärkt, zusammenhaltend und solidarisch. Quin és l'objectiu? L'objectiu és que Europa surti d'aquesta crisi enfortida, unida i solidària, i sabem que la influència del virus ha estat diferent en cada país i que la cohesió de la Unió Europea ha perillat per les conseqüències econòmiques del virus, pel que el Fons de Recuperació ha de contribuir en què tots els estats d'Europa puguin reaccionar de forma corresponent, i això exigeix un esforç extraordinari al que Alemanya i França estan disposats a fer. Und das erfordert eine außergewöhnliche, einmalige Kraftanstrengung, zu der Deutschland und Frankreich bereit sind. Aquest pla es basa en 4 pilars. El primer, una estratègia sanitària. El segon, un fons de reconstrucció per a la solidaritat i el creixement. El tercer, l'acceleració de la transició ecològica i digital. I el quart, l'enfortiment de la capacitat i sobirania industrial europea. La intenció de França i Alemanya és que aquells sectors i regions més afectats puguin disposar d'aquests subsidis. En cap cas es parla de crèdits. Precisament el que es vol és evitar que pugi més el deute dels països més colpejats. Merkel també ha assegurat que aquest esforç extraordinari i únic serà vàlid per un temps limitat. Aquesta proposta, com que surt de l'eix franco-alemany, necessitarà ser aprovat per la resta d'estats membres. Serà especialment important el recolzament de les altres potències europees perquè el pla acabi rebent llum verda. La intenció és encabir-la als primers anys dels pressupostos plurianuals de la Unió Europea. De moment, Àustria ja s'hi ha mostrat en contra. El canceller Sebastian Kurz ha anunciat que el suport econòmic s'ha de fer en préstecs i no en subvencions. Si bé Alemanya no ho veia tan clar com França, finalment ha acabat cedint. El punt de consens ha estat el plantejament francès de reemborsar aquestes ajudes a través de fons comunitaris i no de països individuals, responent així a les reticències alemanyes o, per exemple, dels Països Baixos. És a dir, ajudes de la comunitat pels membres per tornar a la comunitat en el seu sentit més ampli. Macron ha assegurat que s'ha de combatre l'error europeu de no tenir competències sanitàries, així com els reflexos nacionalistes que han sortit durant aquestes setmanes. L'objectiu, una Europa més forta.